I continuem a Eivissa perquè l'Ajuntament de Sant Josep no ha atorgat cap permís al botic hostal Salines per celebrar-hi una festa de Halloween. Diu que només té llicència d'hostal. Aquest establiment, però, es troba dins el Parc Natural de Ses Salines i avui matí les imatges de persones disfressades entrant i sortint eren constants. Un esdeveniment que durarà, diuen, fins avui a hora baixa i molts dels assistents asseguren que se celebra des de fa anys. Els mateixos treballadors de seguretat de l'hostal s'encarreguen de controlar els accessos en una zona del parc natural que per temporada que ve serà només d'accés per a vehicles autoritzats. Com veus, avui han coincidit a les Salines turisme de l'Inserso, gent practicant esport, molt habitual en la zona, i persones disfressades. Venimos del Pikes y ahora estamos aquí. ¿Y la de Pikes qué tal está? Bien, muy bien. ¿Y aquí qué os han contado? ¿Esta qué tal? ¿Esta hasta qué hora abre? No lo sé, no sé hasta qué hora abre. Cano Ventu. Sí, este es como el after que todos los años es lo que triunfa, el after de Salina. En mi tierra también se hace, o sea que en las noches estas así, las 10, las 11 y las 12 y hasta la hora de comer. Luego queda todo el día para dormir.